make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace. Kicking your can all over the place, singing we will rock you. Bon dia i bona hora a Empordà. Avui us proposem la lectura de la festa de Daniela Feixas. Daniela Feixas i conta, nascuda a l'any 1973 a Torrelavit, al Penedès. Actriu, guionista, dramaturga i directora teatral. Una de les guionistes de diferents sèries de TV3, com poden ser Com si fos ahir, i de segur que la recordeu com a actriu en alguna de les sèries El cor de la ciutat, Plats bruts, entre d'altres. Com a actriu teatral ha treballat amb diferents directors, amb Ricard Salvat, Àlex Rigola, i avui us la presentem com a autora de La Festa, peça teatral a la cartellera del TNC i dirigida per Ricard Soler. Una dramatúrgia que ens explica històries, cadascuna i independent de l'altra. Són 6 històries. I què conserven en comú aquestes històries, aquestes narracions? Doncs és una nit de disbauxa sexuada, una nit de festa. Aquesta peça teatral ha estat engendrada a partir d'un munt d'entrevistes que la mateixa autora ha fet personalment a joves adolescents per tal de recopilar informació fidedigna i de primera mà sobre diferents punts i temes. Abús sexual entre amics, nòvios, parelles, espontanis i o desconeguts. També violència de gènere, bullying escolar, a l'ESO, pornografia, diferents tipus d'assetjament. Val a dir també que aquest plec d'entrevistes que va aconseguir fer-les amb noies adolescents sense cap problema, plantejant-los qüestions i per parlar amb elles francament. En canvi, no va trobar cap noi adolescent que accedís a fer aquestes entrevistes. Així doncs, només va parlar amb nois que ja havien passat l'adolescència. En aquest cas, sí que s'hi varen avenir a extrapolar les seves experiències. Daniela Feixas comenta que els joves manifesten que només se'ls explica en l'educació reglada el tema de sexe en la vessant biològica de la funcionalitat reproductiva, com evitar embarassos, evitar malalties, etc. Tot això amb la dosi de la moral establerta. Per saber-ne més sobre l'eròtica del sexe com a gaudi íntim, com a fibra compulsiva i enriquiment personal i físic i disbauxa dels sentits, resta absolutament descartada aquesta informació, tant en els centres educatius com amb la família. Ni uns ni els altres els hi expliquen res, els informen de res de tot això. Llavors, el que fan aquests joves és la recerca d'aquesta pulsió vital pel seu compte, accedint a les xarxes socials i endinsant-se en l'oferta pública on predomina el món de la pornografia de consum. S'eduquen sexualment amb conceptes esbiaixats, jeràrquics i masclistes, amb l'accés a la pornografia pública i llavors ells i elles ho accepten com interrelació humana correcta i ho traslladen a la seva vida real i quotidiana. Darrerament
disposem de diferents canals i documentals que ens parlen i reclamen de manera efectiva i urgent una intervenció. Per tant, llegim La festa de Daniela Feixas i ens trobem a la tertúlia i en parlem, comentem. Fins aviat.